nosaltres volem agrair la col·laboració de la floristeria Florit i jardineria José Antonio Casanova, que ens han guarnit l'escenari. Que té l'estudi a Benicentro on us podreu adreçar per comprar-vos les fotos tan fantàstiques que vos farem. Mireu també quin cartell de la festa tan xulo que ha fet la nostra companya Gemma Rillo de quart d'ESO. Durant la velada ens acompanyarà Gerard Ávila al piano. Demanem un aplaudiment per a tots ells. Bé, gairebé sense adonar-nos-en, volant com aquell que diu, se'ns ha passat un altre curs. Avui especialment és un dia de joia per a molts de nosaltres. Uns alumnes, els de quart, perquè han acabat una etapa al nostre institut, una etapa que no és el final d'una carrera, perquè molts continuaran al Coromines fent batxillerat o un mòdul formatiu. Fins i tot, què li hem de fer? Alguns li hauran agarrat el gustet i repetiran. També és un dia especialment important per a la gent de segon de batxillerat. 6 anys són molts anys en la vida d'una persona, però 6 anys al Coromines, ho hem de reconèixer, els deixaran un record inesborrable per a sempre, segur. No ens podem oblidar de les famílies que amb il·lusió veuen com els seus xiquets i xiquetes ens fan grans, tan grans que alguns fins i tot volaran del niu. També veiem que ens acompanyaran una bona colla de professors, que si estan així és perquè són així i elles, es volen. Per tant, xics i xiques, pares i mares, algun amic que s'haurà colat sense voler. Equip directiu, tutors i tutores i professorat de l'IESO de Coromines. Sigueu molt benvinguts a aquest acte, humil però sentit com tot el que es fa en la nostra casa. I si parlem de sentiments, és el moment emotiu de recordar un company nostre que va compartir amb nosaltres 5 cursos hacia l'institut i que el mes que ve farà un any que va ser arrencat de la vida a la maleïda carretera. Sempre a nosaltres, Isaac. Però vinga, va, comencem, que el ciri és curt i la processó llarga. Intentarem que no es passa carregant per a ningú i per això demanem, especialment als companys i companyes de quart, que quan acabe la seva graduació compartisquen amb respecte i alegria la graduació de l'alumnat de segon de batxillerat. D'ací a 2 anys sereu vosaltres els que, si tot va bé, ens direu adeu i segur que també estareu encantats que tots estiguen amb vosaltres. Abans, però, de començar amb tots els vídeos i parlaments i sorpreses que tenim, volem lliurar els premis als guanyadors del segon concurs de fotografia que des de l'any passat dediquem al nostre inoblidable Ferran Royo. Al Coromines tenim la voluntat de, tots els anys, recordar que va ser un professor brillant i una bona persona.
meu agost, un camp d'espigues i carbons. Esperarem que passi el fred i sota l'arbre parlarem de tot. Un bioritme lamentat amb planteres i animals. Els astronautes volen baix, els núvols passen com qui no diu res. Amb les butxaques a les mans caminarem els passos dels peus. Esmorzarem pa amb oli sal, ho vestirem amb unes copes de vi. Deixem davant de la ciutat la tarda llarga i potser més, molt més de nit. Secrets subtitulat, camins de dos, camins del plat. Esperarem que baixi el sol i sota l'arbre parlarem del temps. Un ritme lamentat, un tros de vida artificial. Els astronautes volen baix, els núvols passen com qui no diu res. Amb les butxaques a les mans caminarem els passos dels peus. Esmorzarem pa amb oli sal, ho vestirem amb unes copes de vi. Deixem davant de la ciutat la tarda llarga i potser més, molt més de nit. Demanem la presència del cap de Departament de Ciències Naturals, el senyor Juan Antonio Muñoz, per fer el lliurament dels premis als guanyadors. Soriano, de segon de FP bàsico. Disculpeu un moment la situació d'aquest error. Per favor, els companys de departament me fer el favor de muntar. Tot sol me sabia greu i dic, home, no, ja farem una miqueta de temps i encara que s'allarga una miqueta la cosa tindreu el gust de muntar i de disfrutar. Mireu-los la cara de contents que fan, ho veu? Bé, no, només volia fer un comentari. És la segona vegada que fem el concurs en honor del nostre estimadíssim i enyorat company Ferran Royo. Ens agradaria que això a la llarga s'institucionalitzés una mica, de manera que tots els alumnes, que al final de la correguda sou els protagonistes d'aquest tipus d'actes i d'aquest tipus de concursos, compartireu les vostres aficions i la vostra manera de fer art. Per tant, esperem que any a any ho puguem fer-ho. Evidentment, en aquest cas estic parlant jo, però jo parlo en nom d'ells. El Departament de Ciències Naturals, de Biologia, afortunadament, estem molt bé junts i entre tots, uns sense els altres, no seria res, som una pinya. I després també, a part d'agrair els anells, agrair a tot el món que d'alguna manera ajuda que això es faci, començant per l'equip directiu, per les facilitats que es donen, el Departament d'Artística. Eva, moltíssimes gràcies per els teus cartells i sempre per la teva atenció, per l'ajuda que ens dones, a tota la resta de companys,
professors, als pares i, per supost, als que sou els protagonistes de tot, com he dit abans, que sou vosaltres, els alumnes del Coromines. Tercer premi, Izan Cheto Soriano, de segon d'FP bàsica. El segon premi... El segon premi, Denisa Tordea, de quart d'ESO A. Primer premi, Judit Serra Pérez, de primer de gestió administrativa. Vinga, comencem ja amb els deixebles d'Ester Santos, la nostra coordinadora d'ESO favorita i tutora de quart d'ESO A, que els lliurarà les orles al seu alumnat, però primer gaudirem del vídeo que amb tanta dedicació han realitzat. Ara demanem la presència d'Ester perquè ens acompanyi. Ara pugen tots els alumnes de quart d'ESO A. Ara que pugen tots els alumnes de quart d'ESO A. Josep Amacran Busuf. Pelita con los números, Joder. Yasmina Benali. Safa Busuf. Tomàs Butkis Butkiene. Àngel Carles Riba. Que no està, que no està. Raúl.
Raúl Checa Aubanell. Denisa Dordea. Andrea Dragne. ¿Cómo se pronuncia? Saima El Atar. Chaima El Atar. Osama El Haji. Lumna El Caduchi. Patricia Fernández Morales. Kenneth Figueroa Casanova. Pablo Gallego Bel. Lili Guzmán. Jihan Jumel. Hamza Karimi. Cristina Kinasevich. Karim Lamami. Karim Lamami. Toni Márquez. Marco Mateu Vera. Alex Mejías Bricanova. Sergi Miraña. Miñana Miralles. Víctor Morales Vimos. ¿Cómo se pronuncia eso? Te toca chino. Sergi Q. No me digas eso. Olaz Quevedo. Blanca Sanz Requena. Encara no hem acabat i ens complau lliurar els premis a l'excel·lència a tots aquells que s'han guanyat amb el seu esforç i dedicació. Comencem. Youssef Amakran. Yasmina Benali. Safa Boussou. Denisa Dordea. Andrea Dragne. Chaima Elatar. Gian Humel. Cristina Kinasevich. Karim Lahmami. Antoni Márquez Guzmán.
Els nostres companys de quart d'ESO B també ens han preparat un espectacular vídeo que mirarem abans que pugen a l'escenari. Ara Inés Astor, tutora de quart ESO B, serà l'encarregada de lliurar-los les orles als seus alumnes. I ara els alumnes de quart ESO B que pugen a l'escenari. Juliana Arevalo Yumichu. Ismael Baru El Bacle. Lorena Blázquez Gómez. Frank Dorado Pacheco.
Joan El Aisawi Aisawi. Fat El Kayat Kayat. Belén Ferreres Berga. Fatima Kadushi Kadushi. Nasim Kayat El Kayat. Emma Llorac Flores. Joao Víctor López Coelho. Sheila Merino Castillo. Nazarena Nogueiras. María Reguera Pérez. Saber Rugdi Rugdi. Todos tienen los apellidos iguales. Eric Sánchez Sales. Bianca Tiba. Diana Tiba. Isabel Tone. Tenchu Chu Chen. En aquest grup tampoc podien faltar els premis a l'excel·lència per premiar la bona feina i la constància en l'esforç. Lorena Blázquez Gómez. Belén Ferreres Berga. Camila, va. Emma Llorac Flores. Bianca Tiba. Diana Tiba. Isabel Tone.
Ara veurem un vídeo que ens han preparat els xics i xiques del grup C i del PR Quart. Demanem ara la presència a l'escenari d'Aurora Espín i de Rosa Prades, sense més escàndol que l'imprescindible. Que els alumnes de quart ESO C i PR4 pugen també.
Hasna Gray. Iris Cervera. Reda Lambraoui. Naisla El Callat. Ilham Esai. Erika Franco. Marta Juan Yuc. Kenneth Fajardo. Ricardo Moreno. Ana María Quixal Orero. Bugan Samba. Carmen Sánchez. Jenny Santillán. Y Iker Soro Villanueva. Se ha quedado con los papers en esta La foto, la foto. Que potser Juan Antonio muy a su moment, per fa.
Va. Bueno, t'ho fico ahí després. Una tassa. I un llibre. I un diari, també. Molt bé. Rosa, ara parlareu vosaltres, no? Sí, sí. Però el que farem serà baixant tots. Algunos no tienen excelencia académica, pero tienen una excelencia por la capacidad de superación. Era un de llevar d'aquí. Bé, bona nit a totes les persones que avui heu acudit a aquest auditori. Sabeu una cosa? Al final tot arriba. Fa anys vau començar un camí llarg, molt llarg, i sense adonar-vos heu arribat fins aquí. I per què diem que és el final? En primer lloc, perquè acabeu l'educació obligatòria, una etapa que, com el seu nom indica, heu de cursar sí o sí. Alguns us separareu de companys de viatge que han estat al vostre costat durant anys. D'altres deixareu el centre. I els que no, tindreu el privilegi de pujar d'estatus. Que això de canviar de pati sense que el professorat de guàrdia ens cride l'atenció no està a l'abast de qualsevol. Sabem que arribar al final no és fàcil. Heu hagut de prendre decisions pensant en el vostre futur. Fareu un cicle o millor batxillerat? Quin cicle puc triar? On el fan? Quina modalitat de batxillerat és millor per a la carrera que vull fer? Saps que et dic que a mi ja no em veuran el pèl mai més. Me'n vaig a treballar, tu, que he acabat dels profes i de l'institut fins a la coroneta. Hem intentat ajudar-vos en tot el que hem pogut. Us hem escoltat i aconsellat, les tutores i també el nostre departament d'orientació. Segurament haureu encertat en la vostra tria, però si no fora el cas, penseu en una dita més vella que l'any de la picor. Rectificar és de savis. Canvieu d'itinerari i cap avant, sempre cap avant, perquè sabem on estem i qui som, però no on podem arribar i qui serem. Sabeu què? Pot ser siga millor no parlar de final, sinó més bé de principi, el principi d'un nou camí, en el qual haureu de tindre el coratge suficient per afrontar nous reptes. De vegades haureu de superar algunes dificultats, però així és la vida, que ningú ha dit que siga fàcil. O si no, pregunteu-los-ho als vostres pares, que ells d'això segur que en saben prou. Sigueu persones honestes, serioses i sempre amb esperit de superació. Tingueu una actitud positiva i veureu com això us beneficiarà
a vosaltres i a totes les persones que us envoltaran, la família, les amistats, les noves coneixences. Eixos són els valors que els vostres pares i mares us transmeten quan penseu que us estan pegant la pallissa. Nosaltres també els hem treballat a les nostres tutories, així que no teniu excusa per posar-los en pràctica. Esperem que marxeu amb un bon record del centre on heu passat una part de la vostra vida. Molta sort a tots i a totes! ORC 2.17 és l'edició de 2017 del concurs olímpic Robotic Silence en la Universitat Politècnica de València. L'equip que representava el Coromines va quedar tercer. Demanem a Eloi Forés que puja a l'escenari per a fer el lliurament del premi. També a Pau Colàs i George Constantin, que són els protagonistes reals d'aquesta història. Ara que ja ens hem fet totes les fotos, ara que ja hem deixat sortir del cos tota l'adrenalina possible, companys i companyes de quart, pareu compte i tracteu els vostres companys de segon de batxillerat amb tot l'afecte i interès que sabeu. És ara el torn dels més veterans, d'aquells i aquelles que van entrar així fa 6 anys amb cara desglaiats, que a poc van anar obrint els ulls i menejant les ales, i com hem dit abans, es disposen a prendre el vol. Començarem amb un vídeo que han filmat, masteritzat i remasteritzat la gent de segon de batxillerat social.
Fantàstic, no? Ara serà la tutora Marta Bueno qui ens acompanyarà a Sidalt. Endavant, Marta. I ara que ja tenim la tutora i les orles, que vagin pujant per l'ordre que ja saben. Àlex Aguilella Cuartero. Marta Arnau Vidal. Alexa Bognikova. Belén Borrelli Sarovi. Carolina Cuzco Chorlango. Elena del Castillo Gómez. Racha El Cayat Zuli. Francesc Esquinas Aran. Kenza Estair. Rocío Ferrer Félix. Miguel Ferrer Ribes. Aarón Lara Ben. Pau Llopis Tejedor. Joana Lluc Miralles. Virginia Octavio Alvesa. Marian Peiró Martín. Yamilet Reyes Alcíbar. Albert Serrano Esbrí. Rosa Sospedra Simó. Laia Vidal Pío.
I com no podia ser d'una altra manera, ara lliurarem als que han demostrat major esforç els premis d'excel·lència ben merescuts. Marta Arnau Vidal. Alexa Boglikova. Elena del Castillo Gómez. Pau Llopis Tejedor. Joana Lluc Miralles. Virginia Octavio Alvesa. Marian Peiró Martín. Cristina Reyes Alcíbar. Rosa Sospedra Simó. Laia Vidal Pío. Lo digo yo después de cantar. Companys, Jamilet ens vol dir alguna cosa, a uns més especialment que a uns altres, i després la seva tutora Marta Bueno ens dedicarà unes paraules. Para una clase atípica, un discurso atípico, o al menos un intento. Podría decir solo lo bueno de todos estos años, pero sería contar solo la mitad de la loca historia comparable a un culebrón que hemos vivido. Nos hemos peleado y hemos tenido nuestros piques, pero sobre todo con otra clase. Pero tenemos una especie de amor incondicional que nos vuelve a unir de una forma u otra. Por ello, no creo que debamos ver esto como un final. Las grandes historias no lo tienen, porque no terminan. Cada uno se irá por su lado a estudiar aquello que le haga feliz, o a probar suerte y descubrirse a sí mismo. Puede que algunos no nos volvamos a ver, pero todos tenemos alguna característica que nos define y ha marcado a los demás, siendo dignos de mención cuando recordemos esta maravillosa etapa de nuestra vida. Junto con todas las excursiones que nos han ido uniendo aún más y nos han hecho conocer un poquito más de mundo, sobre todo la de Italia, y nuestras múltiples visitas a Valencia, pero a lo mejor ese viajecito a Castellón, donde los nervios estaban en el aire y no sabías bien si dormir, estudiar o cantar. Aunque no es algo que hayamos pensado a lo largo de todos estos años, hemos aprendido una barbaridad de cosas, no solo conocimientos académicos como cabe esperar, sino también, por suerte, hemos tenido profesores que no se han dedicado únicamente a leernos el libro de principio a fin. Nos han contado parte de su vida y nos han transmitido sus valores, como los de Aleix, que nos ha enseñado que no todo es blanco o negro, o el valor de silencio que nos ha transmitido María Jesús. Además, las frases que nos han hecho reír tanto, como ese "oblida" de Queremón, que nos han hecho las clases más amenas, o su lógica económica tan difícil de entender. El que no sabré yo hablar de Isabel, que lo hemos utilizado para miles y miles de situaciones. El "bueno chicos", que ha interrumpido cada uno de nuestros exámenes de castellano. Y la que más nos ha seguido el juego, Tika, con su fantástico "da". Y su participación en el Marikin Challenge. De Fabregat, su definición de los españoles como pobres, burros y beatos, que se aplicaba a todas las clases. En definitiva, dejando nosotros una huella, creando un entorno agradable al que nosotros no siempre hemos correspondido, y pedimos disculpas por ello, sabemos que nos queréis igual. Ahora queremos que Tika suba al escenario para agradecerle con un pequeño presente su santa paciencia, que no ha disminuido con los años, que han sido muchos, y toda su implicación emocional que ha hecho que le tengamos tanto cariño.
Ahora solicitamos la presencia de Isabel, una persona que nos ha acompañado a lo largo de este trayecto, profesora desde primero de la ESO y tutora durante 4 años. Para algunos es como una segunda madre, con chapillas y muchos buenos momentos. Hablando en plural, cabe agradecer todo lo que ha hecho por nosotros, guiándonos y preparándonos como personas. Con todo lo dicho, solo queda decir gracias, un besito y hasta siempre. Por último, pero no menos importante, Marta, que no nos hemos olvidado de ti, ¿eh? Gracias por estar ahí y sufrir cada vez que entrabas en clase estresándonos y agobiándonos, pero sobre todo estresándote tú con la proximidad de selectividad. No habrás estado a nuestro lado todos estos años, pero sí el más importante de nuestra vida hasta ahora, aguantando nuestras estupideces y nuestra constante demanda del change, dándonos siempre ánimos sin dejar que nadie se rinda o infravalore sus capacidades. ¿Y Marta? Tienes que subir. De verdad, muchísimas gracias a todos, compañeros, profesores y familiares, por el apoyo que han hecho que estemos todos aquí orgullosos de nosotros mismos y con ganas de seguir dándolo todo. Esperamos volver a veros en un futuro y que podáis ver las personas en las que nos hemos convertido. Bueno, quan ja arribàvem a final de curs, no paràveu de dir-me que volíeu que us fera un discurs com a tutora. La veritat és que, com heu pogut comprovar, la meva especialitat són els sermons, que hi farem. Ara, però, sí que us vull dedicar 4 paraules de comiat. 2 us seran familiars, perquè ens han acompanyat durant els 9 mesos que hem compartit junts. Així que, per recordar, primera paraula, la vostra, change. Change.org, dèieu vosaltres. No sé per què, en comptes de canvi, preferíeu dir change. I és que amb l'anglès ja se sap. Gairebé cada setmana he sentit aquesta paraula per demanar-me que us canviara de lloc a l'aula. I jo, de vegades complint i d'altres fent-me la sueca. Quina batalla, oi? Segona, la meva expressió, a la qual la majoria de vosaltres ja sou immunes. Per favor. 2 paraules dites com si en foren una sola i amb totes les entonacions possibles. I és més, la majoria de vegades seguides d'un imperatiu. Per favor, calleu. Per favor, escolteu. Per favor, treballeu. Per favor. Ho recordeu? Les altres 2 paraules m'agradaria que les tinguéreu en compte a partir de demà mateix. Tercera paraula, exigència. Sigueu exigents amb vosaltres mateixos. Exigiu-vos el màxim i no escatimeu en esforços per aconseguir els vostres objectius. El camí es fa amb constància i mirant avant, però en cas d'ensopegar, doneu-vos sempre, sempre, sempre una segona oportunitat per continuar i, si cal, una tercera. Quarta paraula, humanitat. Sigueu sobretot humans, persones coherents, agraïdes, empàtiques, treballadores, sensibles al que passa al vostre voltant. Gradueu-vos també en ser bones persones
I ja que aquest títol no el podeu enmarcar ni penjar, doneu-ne mostres al llarg de tota la vostra vida. Res més, us desitjo moltíssima sort en el vostre futur. Gaudiu del plaer i també de la responsabilitat que suposa fer-se adult. Quanta emoció, veritat? L'alumnat de segon de batxillerat mixt també s'ha treballat un vídeo d'aquells que fa treure tots els clínex. Endavant, vídeo! Para
Laura Domènech, la seva tutora, l'encarregada de lliurar les orles als seus deixebles favorits. Endavant, Laura. I que pugen també els alumnes de batxillerat. Segon de batxillerat científic. Nos vemos diaria. Bájalo, joder. Si bájalo el suelo, pero no bajes tanto. Que no llego. Y yo tengo que hacer... Comencem. Marca el viol al viol. Àngels Vaca Cuartero. Roja del George Julián. Agustín Di Marco. Sofian El Caduchi Talawi. Nawal Fèrtil Chicawi. Miriam Funes Sorli. Susana Gracia Amaya. Patricia Martín Menéndez. Gregori Marzà Ortiz.
Stephanie Ospina Montoya. Blanca Ramia. Y Dayana Zambrano Acosta. I per acabar, lliurarem els premis d'excel·lència als alumnes d'aquest grup. Àngels Vaca Cuartero. Stephanie Ospina Montoya. Blanca Ramia Guillén. Ahora estoy yo. El grup de segon de batxillerat mixt també vol dir-nos alguna cosa. A veure què és. Sembla mentida que ja haguem arribat fins aquí. 6 anys enrere entràvem per primera vegada a aquest centre que sense adonar-nos s'ha convertit en una segona casa. Veníem de col·legis diferents, vam cursar l'ESO en classes diferents i fins i tot vam triar rames diferents, uns lletres i altres ciències. Però el batxillerat ens ha unit, tot i que al principi... En aquest dia tan especial en què tanquem una important etapa de les nostres vides, no volíem oblidar-nos de donar les gràcies a tots aquells que ens han acompanyat fins aquí, fins avui. Laura, tu havies de ser la primera, per ajudar-nos sempre, per escoltar totes les nostres queixes, per totes les burraes que has pogut llegir al nostre grup de WhatsApp i, per descomptat, per donar-nos suport quan més ho necessitàvem. No podríem haver tingut una millor tutora. Nacho, a veure, hem pogut amb els teus atacs de nervis i tu, tot s'ha de dir, no has tingut un treball fàcil amb nosaltres, una casa tan tranquil·la. Aurora, 2 anys de dur treball han donat els seus fruits. Gràcies pels teus consells de vida i per no haver perdut mai la paciència amb nosaltres. I no ens oblidem de tu, Marta, que ja ens coneixem d'altres anys i una cançoneta de tant en tant no va malament en època d'estrès. Que tu eres la nostra mestra i la de so et pot envejar, tot i les bronques interminables. També gràcies a aquells que heu estat sempre present, fent-nos costat en aquest camí i ajudant-nos sempre que ho hem necessitat. Gràcies Isabel, Aleix, Angosto, Sacra, Begoña, Montserrat, Olga, Eva i com no Núria. Ave, els de lletres et saluden. Bé, Gabriel, com no començar parlant de tu si hem passat més hores amb tu que a casa nostra. Les declinacions se'ns han quedat gravades al cap. Bueno, la sintaxi ocupa ara un lloc en les nostres vides. I com oblidar el nostre bon amic César. Serem una classe de xerradors i grills, però alguna cosa hem après i ha sigut gràcies a tu. Eixes mítiques classes en què ens contaves els teus curiosos acudits, entre ells, com no destacar, el flopero. Nacho, eixos patrons de correcció ens han marcat i fet la vida impossible, però ja podem viatjar sabent apreciar cadascuna de les característiques de l'art. I per últim, però no menys important, ens agradaria agrair la paciència del nostre volgut Aleix. Ha sigut un professor exemplar,
que ens ha fet entrar en raó en moments molt difícils i a la vegada importants en la nostra vida. Aleix és una persona capaç de mantenir la calma quan nosaltres, els alumnes, més la aliem. I és un professor que estima l'ensenyament i estima la seva assignatura, la filosofia. Pel fet que els seus alumnes aprenguem, és capaç de repetir la lliçó 100 vegades i sempre fent bromes i fent-nos riure. T'agraïm no tindre prejudicis i confiar en les nostres capacitats i a la vegada mai dubtar d'elles. Ara és el torn dels de Ciències, un grup reduït que amb el temps s'ha convertit en una petita família, tant en els estudis com de festa, que les fotos dels científics en el cubatet a la mà que no falten. Líder espiritual, Juan Antonio. Encara que per a nosaltres sempre seràs mullat. No hem pogut anar a la Cèlia amb tu, però el que hem après no ens ho llevarà ningú. Les teues classes, les preguntes ridícules, les interrupcions, la Rosal de Morella i l'excursió pendent a Rosell, no ho oblidarem. Ai, Raül, la teua assignatura ha sigut la més densa del curs, però tu l'has feta més lleugera, amb el monosíl·labo, els raps dels cicles, l'escena que tant t'agrada de la princesa prometida, les nits quasi sí de festa mentre nosaltres estudiàvem i totes les vegades que ens ho has restregat. Entre Carmen i tu no ens podem queixar de profes de bio. Gràcies. Cris, avui com vas vestida? Ideal com sempre, segur. Tot i estressar-te i posar-te més nerviosa que nosaltres, ens has cuidat com ningú. Sempre recordarem les galletetes de Daniela i els dibuixos de Natàlia a la Cele. Núria va deixar el llistó alt, però ha sabut estar a l'altura. Acabem amb matemàtiques. Héctor, com no anomenar el teu peculiar humor i els teus habituals acudits, que dilluns a primera hora... Ah, i Manolo, hem de dir que amb tu vam acabar sentint-nos més preparats que mai. Gràcies. Hem parlat dels professors i perdoneu si em deixem algun, però el que realment volem destacar és a nosaltres. Vosaltres ens vau ajuntar, però nosaltres ens hem unit. És difícil imaginar aquests dos cursos sense algú de tots. Cadascú ha tingut un paper decisiu i clau en aquesta petita família. Ara ens separem i prenem camins diferents, però el vincle que s'ha creat entre crits, discussions, estrès, rialles, suport mutu i aquell compte d'Instagram, l'inici del qual va ser tan espontani com el seu oblit, no desapareixerà, però si ens voleu seguir i veure com anem evolucionant, podeu fer-ho a @segonvaig_coromines. No volem que la cosa s'allargui molt més, que ja tenim ganes de celebrar el nostre graduat. En fi, segon vaca, ciències i lletres, una mescla explosiva que no podia haver donat millor resultat. Bé, primer que res, vull donar-vos enhorabona a vosaltres i als vostres pares per haver arribat fins aquí. Recórrer este camí no ha sigut sempre fàcil. Heu hagut de superar algun que altre obstacle, però no em negareu que també us heu trobat en alegries i satisfaccions. Vull desitjar-vos molta sort en aquesta nova etapa que esteu a punt d'encetar, però sobretot, i de tot cor, vull desitjar-vos que sigueu molt feliços en la vostra vida en general. M'ha agradat molt caminar al vostre costat i acompanyar-vos durant aquest any. I em quedo amb els records, les imatges, les paraules de tots vosaltres, especialment en aquests últims dies de tantes emocions. I ja sabeu, aquí al Coromines, sempre que vulgueu, tindreu la meva porta oberta. Per acabar, vull dir-vos que sobretot i per damunt de tot, sigueu bona gent. I que continueu caminant cap a l'èxit, perquè l'èxit no va cap a nosaltres, sinó que som nosaltres qui hem d'anar cap a ell. Així que molts d'ànims, endavant i a seguir caminant amb il·lusió i ganes. Moltes gràcies i una abraçada ben forta.
recorre el món i sentir el cel a l'abast. No haurem pogut viure el que havíem somiat, sense res més que una guitarra entre les mans. I m'han mirat mai i ha vist que encara ens pesen, que m'han deixat de caminar, que tot et vagi bé. Les més grises ciutats i les estrelles sobre el riu al cor de la casa mar. I a poc ens hem fet grans i amics que encara ens pesen, que m'han deixat de caminar. Ara que tornen a pujar a l'escenari Blanca Ràmia, Joana Lluc i Pau Llopis. Un fort aplaudiment. Ells tres han obtingut unes notes estratosfèriques en aquest últim curs i en els anteriors. Simbolitzen l'esperit del Coromines amb la seva il·lusió, la seva bondat i la seva capacitat de treball. Per això els lliurem el diploma de matrícula d'honor. Moltíssimes felicitats a tots.
Demanem un fort aplaudiment per al Gerard Ávila. I ja anem acabant. Per cert, que al principi no s'hem presentat. Nosaltres som de primer de batxillerat i l'any que ve, tal dia com avui, esperem també estar a dalt. Som Camila, Nabila, Virginia i Mohamed. És el moment de l'acomiat definitiu, o no, millor del fins a sempre definitiu. Rebem amb un fort aplaudiment al nostre director, José Antonio Pérez, i a la presidenta de la nostra AMPA, María Dolores Cuartero, per concloure l'acte. Qui l'entregui. Bé, bona nit, bona tarda. En el vostre permís, si no vos importa, parlaré jo primer, no per res, simplement perquè enguany ja dono la presidenta de l'AMPA, mos deixa les seues funcions, el qual estic molt agraït, i a mi m'agradaria que ella tancara aquest acte, si no us importa. Luego ya le faré el ram de flors y el detall. Bé. Abans seré molt breu perquè tot el que han dit els tutors i tutores me pareix espectacular, i el que han dit els alumnes, tot l'alumnat dels professors, impressionant també. Jo m'ha ajudat l'aplaudiment de Gerard, és un monstre, és un fenomen, és un grande. El problema ho tindrem l'any que ve, perquè Gerard estarà en els de segon, si tot va normal, espero que sí, i tindrem que buscar un pianista, perquè no sé si el trobarem. I això d'on lo vull cuidar, no sé si Gerard ho tindrà o no. Moltes gràcies, Gerard, on estigues. Pues bé, com deia abans, tot el que s'ha dit així i jo el que jo puc dir, jo que soc, Marta dia que ella és, que s'estén, jo no, jo la realitat, si fora Paco del Castillo encara, però no ho soc. Ja me gustaria a mi a vegades, però no puc. No arribo a tant, no arribo. Però sí que vaig a elegir 4 cosetes i com sempre tots els anys dono un toque personal, d'una vivència personal o una reflexió que vos puga servir i ara la contaré. Bueno, pues eso, arriba el moment de trencar la monotonia, com tots els dies. Arriba un any més la clausura d'aquest curs i acomiadaré una nova promoció i, per tant, a les famílies, com no, amb les que han compartit durant anys una tasca comú. Però avui és el dia dels alumnes i les alumnes. Al cap i a la fi, teniu que tindre clar que el batxillerat només és un pont, un nexe entre la universitat i el món laboral, i que la universitat és una etapa d'entrenament, no serà l'objectiu final vostre, és algo més. Diu la Real Acadèmia que un company és la persona que té la mateixa sort. Siga bo o siga dolent, aquí esteu i aquí estem, acompanyant-nos uns als altres com cada dia, com abans dels exàmens, com en la cua de la fotocopiadora, com el passadís aquell dia de l'examen d'un examen qualsevol. Tornareu, com us ha dit abans, als vostres hogars, als vostres llocs,
podeu prendre camins diferents, que també s'ha comentat, però l'orla, aquesta orla que ja teniu, seguirà en algun lloc recordant d'on veniu. I jo penso que veniu, el que avui he escoltat, això és una família. El Joan Coromines és una família. Per tant, jo tinc que agrair el que he escoltat, el sentiment que s'ha donat, tant per part dels tutors i tutores com de l'alumnat en general. Jo penso que és una família i així me l'ho vull demostrar a tots. Algo para mí molt important, i penso que para vostres pares també, és que vos diria que mantinguéssiu els vostres criteris i no oblideu que la llibertat, en mayúscules, vos ha de servir per al vostre complet desenvolupament. He dit en mayúscules, no en minúscules. El que ja vas dir, fa 3 anys, 4, crec que vas començar i ha vingut gent, i a mi m'agrada que vinga gent, alumnat, alguns se porten dònuts, és veritat, uns altres alumnes porten xutxeries, perquè mos riem un ratet per la vesprada, per el dia, exalumnes parlo, exalumnes, uns altres te porten el títol, que han acabat la carrera, el qual ens fa sentir a nosaltres especialment orgullosos, a nosaltres. Però també el que les dic, el que deia abans i el que vos dic ara, sobretot als alumnes de segon de batxillerat. Gaudireu de l'experiència i us ficareu al llit a les 7 del matí, els típics dijous, el divendres i per què no el dissabte també, segurament. I el diumenge per descansar la ressaca o el que sigui menester. Però penseu que el dia de demà vos tindreu que alçar a les 7 del matí per anar a treballar. Passareu per ahí. I bueno, ja acabo ja. I avui m'ha vingut bé perquè quan la gent me ve a l'institut, o pares, o inclús professors que diuen esta xiqueta com ha canviat. Jo encara me pregunto, quan algú me diu que ha canviat, jo penso que no ha canviat. Jo penso que la persona és la que és i el que canvia, no, el que modifique és la seva actitud en la vida diària de lo que té i com afronta el dia a dia. No és un canvi de la persona, és l'actitud que canvia, per dir alguna cosa. I avui, per exemple, jo he tingut el privilegi de dedicar-me a lo que me dedico, no al cargo de director, que eso es pasajero, és a l'educació física i l'esport. Ja he estat convivint con gent professional, semiprofessional i últimament professional, i així n'hi ha una persona que lo pot corroborar del més alt nivell. I dir això per què? Ara ho entendreu perfectament. Perquè nosaltres en el vestuari, l'any passat que jo me vaig deixar estar enguany ja el tema professional, ficaven cada jugador i del cos tècnic ficaven una foto i una frase. Una frase de motivació, d'actitud, del dia a dia, i ahí estava tot l'any en el vestuari. ¿Está Iván? Que sí. Ahí estaba. Y yo, se me va a ocurrir una foto, que estaba la foto de grup, en un rogle d'esos, pues no sé si era al final d'un partit o al principi d'un partit, quan se fa tot això, i la frase que jo havia ficat, i li jo textualment, i vaig acabant, no canvié, solo aprendí. Y aprender no es cambiar, es crecer. Per això vos dic que, per favor, per això vos dic a los de segon de batxillerat, sobretot a los de quart, que han acabat una etapa també, però sobretot a los de segon de batxillerat, que per favor que continueu creixent. Res més, bon estiu. Molt bona tarda i nit a tots i totes. Un any més, l'AMPA d'Elies Joan Coromines de Benicarló es complau de participar en este acte i acompanyar-vos en una ocasió tan especial.
Des de l'AMPA volem felicitar als alumnes de quart d'ESO i batxillerat. Sabem l'esforç que heu tingut que fer i els moments difícils que heu passat, però també podem veure en les vostres cares la satisfacció d'haver-ho aconseguit. Sabeu que la nostra implicació en el dia a dia del centre ha estat fruit de la voluntat de les persones que estem al front de la Junta i també a la complicitat que hem tingut sempre amb l'equip directiu de l'IES. Aquest treball intens de les persones que estan al front del Coromines ha fet més fàcil que la tasca de l'AMPA es desenvolupés de manera més amena i eficaç. Volem manifestar-vos per això que el futur que ara comenceu alguns i algunes vindrà marcat en bona part pels professors i professores que avui estan així acompanyant-vos. Crec que este centre ja no us abandonarà mai i aneu a tindre'l de company de records en la vostra vida. Les anècdotes, els bons moments que heu passat al Coromines ja formen part de vosaltres i amb ells les persones que han intentat aportar-vos el millor de la seva professió. La gent de l'AMPA, però, són pares i mares que hem vist la vostra evolució, els vostres canvis, les vostres pors i les vostres il·lusions i seguirem estant allí en la nostra feina ineludible. Però sigueu conscients en tot moment que la nostra feina de pares i mares estaria incompleta sense la presència en les vostres vides dels professors del Joan Coromines. Algunes persones de l'AMPA acabem la nostra feina sí, perquè els nostres fills també marxen. Jo personalment vaig a ser una d'aquestes mares i vull deixar patent el meu agraïment a molta gent que m'ha ajudat a fer més fàcil la meva funció de presidenta de l'AMPA. Però per sort, encara que alguns pares i mares ja no estarem el curs que ve, en aquestes situacions mantindrem aquests instants en les nostres vides, igual que els nostres fills. Jo vos dic adeu, però l'AMPA continuarà la seva implicació amb els alumnes i amb els professors com ha fet sempre fins al dia d'avui. Gràcies. Gràcies perquè allò que demà assoliran els nostres fills serà gràcies al treball de l'equip del Coromines. Bé, només em resta agrair la vostra atenció i felicitar una vegada més els protagonistes d'aquest esdeveniment, els alumnes. Molta sort! Abans d'acabar, volem dir que demà és el festival de final de curs i que encara queden entrades. Per favor, compreu-ne. I els professors, per favor. Obligatori.